Parlar de festa en algemesí és parlar en majúscules, perquè a la nostra ciutat celebrem cada mes de setembre una festa que ha merescut reconeixements internacionals. Moltes vegades s'ha dit que este fruit és el resultat de molts anys de treball, de moltes persones que cada any es visten i eixen a les processons. Moltes d'elles, quasi sense adonar-se, han contribuït a fer la festa d'algemesí més gran. I tenim amb nosaltres a dos d'aixes persones, no sols perquè cada any participen de forma activa en les processons del 7 i 8 de setembre, sinó perquè, entre moltes altres coses, estudien i parlen de les festes, com de forma històrica i social. I bona vesprada, tenim així a Aureto Trescolí i Enric Olivares. Bona vesprada. Bona vesprada. Estan així perquè en breu presentaran al GMSI el llibre Festes, danses i processons als arxius de la Casa Insa, la Ribera del Xúquer. Un treball editat per la Universitat de València en el que els autors parlen de la festa i de la tradició des d'un punt de vista històric. I anem a centrar-nos un poc en el que és el llibre, anem a veure tot el que anem a poder trobar en aquest llibre que en breu estarà al carrer, encara no, però en pocs dies. En primer lloc, m'agradaria que explicarem a la gent que s'està veient què és el que podem trobar, com s'estructura el llibre, així a rasgs generals, què és el que podem trobar, una sinopsi del llibre. Boreto, va, comença tu. Bé, el llibre té una estructura bàsica que es divideix en dues parts clarament diferenciades. En primer lloc, parlem de la Casa Insa. Què és la Casa Insa? La Casa Insa és una roberia que abastia de roba, de lloguer, a totes les processons, festes, rituals, etc., que tenien lloc arreu del País Valencià i que, òbviament, vestien totes les festes. I ens dona moltíssima informació, perquè tenim registres de lloguer des de 1850, fins i tot abans, hi ha registres de lloguer, i, per tant, és una informació de primera mà que ens permet filar la trajectòria de les festes a la Ribera, ens permet veure concomitàncies, paral·lelismes entre roba utilitzada en un poble, en un altre, inclús traure a la llum danses que no sabíem que estaven en alguns llocs, o elements rituals com personatges bíblics o d'altres. I, clar, ens permet, com deia, crear una visió general, un panorama global de la comarca, d'una de les comarques centrals del País Valencià, més molt activa en el panorama festiu valencià. La primera part, com deia, se centra en l'estudi, un acostament a la Casa Insa, a la roberia, a aquest negoci que ja ha desaparegut, però que era cabdal en el segle XIX i primera meitat del segle XX. I la segona part ens centrem en els diferents pobles de la Ribera, que és el que trobem. Pues, contrastem la informació dels arxius d'Insa amb la premsa de l'època, que parla dels diferents pobles, també en programes de festa local, fotografies, en fi, també entrevistes, vull dir, barallem diferents tipus de fonts, que totes elles plegades pues, ens ajuden a donar una visió global del panorama festiu a la nostra comarca i en conjunt a la festa valenciana. Perquè ja ens ho ha comentat un poquet Aureto, però Enric, com era d'important o què significava la Casa Insa per a les festes de la Ribera? La Casa Insa fou la... Entre moltes altres també. Sí, la Casa Insa fou la més important ja des de la segona meitat del segle XIX i sobretot al llarg del segle XX, perquè es configura com l'última roberia existent a València. De fet, desaparegué definitivament no fa tant, quan es jubilà Doña Carmen, l'última propietària, i finalment el negoci passà als seus nebots. Però fou l'última. Abans, clar, en el segle XIX n'hi havien hagut moltes més, també a principis del segle XX. Algunes d'elles també abastien de roba al GMSI. Famosa és la Casa Isla, que a vegades també ha donat peu a confusions. Però n'hi havia altres més. Per exemple, la roberia de Ramon Monzó, que durant algunes dècades fins i tot també abastia de roba al Corpus de València, i això pues, els donava molta categoria. La veritat és que aquest treball no deixa de ser també, en aquest aspecte del negoci de rober, una xicoteta d'aproximació que ens ha portat a més estudis, que a poc anirem desenvolupant, sobre aquest negoci del rober, no? aquell establiment que abastia de roba, d'elements festius, tot tipus d'esdeveniments festius, processons, cavalcades, etc., com també teatre,
sarsueles o fins i tot cinema. Per exemple, la Casa Insa també col·laborava amb diferents companyies teatrals, la d'Enrique Rambal, per exemple, era molt, molt important, per exemple, la pròpia Cifesa. Per tant, estem parlant d'un negoci d'una gran importància en el seu moment històric, finals del segle XIX i principis del segle XX. Per a la gent que no han conegut això, ens costa un poc entendre què feia la gent, per exemple, la gent del GMSI, anava i llogava els peces, anava allà a València i les llogava, com era un poc, com és això? És molt curiós en els llibres de lloguer, perquè sí que se descriu minuciosament, en els llibres sobretot de final del segle XIX i principi del segle XX, perquè era una festa, la gent dels pobles anava o bé en carro, generalment anaven en carro, se n'anaven de festa a la casa, a llogar, i allí, pues, clar, hi havia un dipositari de la festa que era qui feia generalment la comanda i se feia càrrec del lloguer. En aquests llibres pues, se redacten moltes anècdotes, no? Per exemple, de peces de roba que se deixen i després no es tornen o es tornen en mal estat. També era molt comú que la Casa Insa enviara operaris al poble en qüestió a portar els baúls en la roba per a tants dies, per a 2 o 3 dies, perquè generalment no oblidem que les festes dels pobles moltes voltes se feia un dia festa a la Mare de Déu, un altre a l'Aurora, un altre... I a voltes hi havia diverses processons. S'enviava un operari, com deia, que s'encarregava de custodiar la roba i a voltes fins i tot eixia també de geganter o de cabut, el mateix operari. Però bueno, se descriu en un to festiu per a la gent. Era una festa anar a buscar la roba. I també és curiós perquè normalment els que vivim en pobles de tradició, de llarga tradició festiva, pues, tendim a pensar, no?, que aquests models d'indumentària pues, són molt antics, perduts en la nit dels temps, no sabem exactament d'on venen, però clar, quan registres aquestes notes de lloguer, t'adones que clar, que la qüestió és molt més fàcil d'entendre, no? Perquè a vegades diuen, li vaig endongar aquest arreglet d'ací d'allà i els va agradar per a la dansa, no? I després és la roba que vegem avui ritualitzar i que creiem que està ahí des de la nit dels temps, no? També es parla tu, Areto, de les fonts, no? De lo important que són les fonts per a aquest tipus de llibres. Has parlat d'entrevistes, no sé si heu pogut entrevistar a la última propietària de la Casa Insa, com ha estat ixa tasca d'investigació, sobretot m'interessa la part oral, la part física amb les persones que ho van viure, això. La veritat és que això fou, és tota una història perquè... És el més bonic. Perquè ha sigut el més entranyable, de fet, és la part humana d'aquest treball. Nosaltres tinguérem coneixement de doña Carmen allà pel 2005, corregis-me, sí, no? Sí, sí. 2005, ens acabem de casar, o sigui, imagina't ja si fa temps, sobretot estava fent el seu estudi sobre les festes de l'Alcúdia, el llibre Velles i Novelles, jo en aquell moment estava fent l'estudi amb Adrià i amb Edu sobre el bolero del GMSI, i anàvem a preguntar. De fet, Oreto preguntava a l'Ajuntament de València per si algú sabia alguna cosa, ni tan sols. Casualment, passant pel carrer de Baix, trobarem que sí, que allà encara estava la casona, en el rètol Insa, i res, cridarem. I ens va obrir, ella. I es va obrir. Ah, sí? I poguérem establir comunicació, parlar amb ella, demanar-li que ens deixara consultar els llibres. De fet, es tenia tots els llibres, tots els arxius des de 1850 conservats. La roba per descomptat. I dia a dia, doncs, demanant-li informació, que ens la passava, doncs, a poc anarem guanyant-nos la seva confiança, poguérem anar investigant més aquells llibres fins poder fer un estudi, doncs, pràcticament anàvem totes les setmanes. Fins i tot sí, el més bonic era, clar, que podíem parlar en ella i contrastar, perquè ella havia viscut, ella s'ha criat allí, en el negoci familiar, ha crescut allí, i ella ens podia anar contant, esta peça de la que parla és tal o és qual, i ens contava anècdotes, i clar, els llibres cobraven vida, no?, en tots aquests testimonis. Va ser bonic, primer ens costava, perquè clar, no teníem confiança, demanàvem tal any del GMSI, 7 i 8 de setembre, a veure què hi ha, i es passava només la referència. Clar, finalment és cert que tinguérem, afortunadament, una amistat molt, molt bonica i molt... molt llarga i preciosa, que hem conservat fins al final, i vam poder consultar tots els llibres, parlar en ella, veure fotografies, veure també la roba in situ, perquè clar, canvia molt de veure el registre, a veure la tela, i a més era molt, molt xulo, jo recordo quan veies allí penjat,
peces de roba que havíem vist en fotos en blanc i negre, jo per exemple de l'Alcúdia, no? De principi de segle, i dir, ai, és esta peça de roba, és la mateixa. Ens contava també com era el dia a dia en el negoci, moltes d'aixes peces que se conserven, doncs moltes d'elles les havia cosit sa mare, fotografies on veies l'activitat que havia tingut aquest negoci allà pels anys 20, 30, i clar, podies comparar, no?, com aquest negoci que havia donat riquesa a la família, perquè la veritat és que era un negoci bollant, doncs clar, havia passat a una altra etapa, no?, a una altra fase, on fins i tot el negoci ja havia derivat. L'últim que feia en els anys 80 era jugar disfresses, per exemple, i sobretot des dels anys 50 l'havia derivat cap a la roba de llauradora, no?, la roba de valenciana, en la qual doncs, doña Carmen ha sigut un referent per a València. Ella ha vestit a les falleres majors de València, a la duquesa d'Alba, les infantes de Borbó. De fet, una cosa molt interessant que a mi em crida l'atenció de la Casa Insa i jo crec que la fa especial és la seva versatilitat al llarg del temps. Des de 1850 va saber en cada moment què és el que feia falta i es va mantindre ahir al capdavant. Moments de crisi on la roba de processons ja pràcticament no eixia al carrer, on pràcticament els pobles havien deixat de celebrar en les seues processons totes aquelles danses o de participar elements festius o catequètics, no?, personatges bíblics. Diguem-ne que la roberia va anar adaptant-se a altres tipus de negoci, com per exemple la roba de teatres, les companyies al llarg dels anys 10, 20, o posteriorment el cinema, o finalment l'última etapa ha sigut la de la indumentària valenciana. I de fet hi ha préstecs entre roba de teatre, roba de festes, a voltes, i sempre molt ben confeccionada. Està en els magatzems de Diputació, perquè es va fer donació, venda del fons, i està allí. I la veritat és que és admirable la qualitat en què està confeccionada una roba que està pensada per a lloguer, que potser avui pensaríem que està feta arreu. Sí, arreu i... A les barates, però no, aquella està a les... Tela de qualitat i molt ben feta. Bé, avui no podem parlar de totes les festes que heu analitzat, no tenim temps. A mi m'agradaria que fóreu vosaltres els que destacareu alguna, que no siga el GMSI, perquè ja parlarem després, alguna, no sé, pues que siga més desconeguda o siga més original, o la gent conega menys, no sé, de totes les que heu analitzat de la Ribera. Enric, la veritat és que hi ha festes, clar, què ens sorprèn? I ho ha dit Oreto Adés, aquelles cavalcades o processons on hi participaven danses rituals com les que tenim a l'Alcúdia, al GMSI, a Sueca, etc., i que ningú tenia constància de que allí se celebraren xerangues, tornejans, bastons, etc. Això ens ha cridat molt l'atenció. De fet, parlem d'Albalat, un poble veí, veig que tenia un seguici festiu molt potent a finals del segle XIX, Cullera, la mateixa Alcira. Sueca, per descomptat. Sueca és impressionant també, per exemple, el ball de tornejans que tenien allí. Interessant, per exemple, veure les concomitàncies, les arrels de tot aquest seguici festiu, tot aquest patrimoni festiu, que té un origen, per descomptat, que és el corpus de la ciutat de València, però que després deriva, no?, se difon al llarg dels pobles, sobretot les ciutats importants, les que havien sigut viles reials, Xàtiva, Alcira, per citar les més propetes, i Alcira realment, en fons literàries, fons d'arxiu, trobem segle XVIII, segle XIX, unes festes fabuloses, unes festes que són increïbles per el nombre d'elements que eixien. Bé, jo crec que és necessari parlar de la festa del GMSI, perquè estimen el GMSI, i per la importància, no?, que ha adquirit aquesta festa, i tornant a la Casa Insa, suposa que també ha sigut la Casa Insa una de les que ha col·laborat perquè el GMSI o la festa del GMSI estigui avui on està, perquè molts de la vestimenta que vegem cada 7 i 8 de setembre va eixir d'allí. No? Sí, sí, i si no la vestimenta, la idea, la imatge, perquè sí, la roba que vegem en els bastonets, pues en l'Alcúdia la duien els tornejans, l'hem vist també en Josué, vull dir, en diferents danses apareix la mateixa roba en el casc emplomat. Diguem que aquesta relació, aquesta tradició ha estat present no només per part de doña Carmen com a última propietària, com a epígona d'aquella tradició, i ja se'n recordava molt de la festa del GMSI i també d'altres més. De fet, va vindre
poc abans de faltar a contemplar la festa del GMSI. Sí, va ser convidada el dia 8 de setembre. Com el GMSI ha mostrat aquest afecte, aquest respecte, aquest homenatge, aquest agraïment a través de la... el nomenament, no?, de la sala Doña Carmen Insa en el Museu de la Festa. Per tant, sí, la relació Casa Insa, Festes del GMSI, és molt potent, molt profunda. A més, en qualsevol cas, i si em permeteu jo, que soc la forastera, així, jo trobo que, clar, per a nosaltres, a banda de que ell és del GMSI, no?, jo trobo que és un privilegi poder presentar el llibre en una ciutat, en un poble com este, on jo penso que s'han donat tots els elements, no?, per a que sapigueu conservar una festa, a més que l'heu fet a créixer i heu mantingut els arrels tan vius que després, mirant en fons com en estos arxius de la Casa Insa, vegem que estaven molt més estesos, però no tots s'han sabut mantindre tan vius com ho estan al GMSI. Per tant, jo penso que això és un mèrit del poble, que se'l deveu a vosaltres, a la gent del poble i al gust que heu tingut per mantindre la festa. Hem sabut mantindre la festa i les tradicions, però hem sabut mantindre la indumentària. El que veiem cada 7 i 8 de setembre ara al GMSI és el que veiem fa uns anys. Com ha evolucionat això? Sou dos entesos en indumentària, sí. Vull dir. Bé, jo partisc de la premissa que tot allò que està viu canvia inevitablement. Si ara avui miràrem una processó de 1880, igual no ens agradava gens. Igual no ens agradava i a la gent de 1880 li pareixeria la millor, segurament. Vull dir, la tradició és flexible, és adaptar i manté aquesta identitat a pesar dels canvis, no? Entonces, la tradició en el GMSI està viva i, òbviament, ha evolucionat. Per a bé, per a mal. Gràcies a aquesta evolució, no? Aquests canvis i aquestes transformacions, els canvis de sensibilitat que han hagut en cada època, el que ha permès que es mantinga viva. El que sempre diguem, no? I ho dia l'Oventhal, el passat és un país molt estrany. Si mirarem enrere, amb tots els elements, realment observaríem un entorn totalment estrany, no l'entendríem. Sí, seria el mateix poble, els mateixos carrers, però ni tan sols la imatge, els protagonistes, l'escenari, seria igual. Les coses han canviat. Quin és el camí cap al futur? Depèn dels mateixos protagonistes. Per descomptat que la indumentària té molt a veure amb això. I el conèixer el passat també ens pot ajudar a veure quines poden ser les passes per a anar cuidant aquest patrimoni festiu, cultural i material, que és la festa del GMSI, per anar millorant-lo. Perquè, clar, jo suposo que hi haurà diferents vessants, algunes que pensaran que s'ha de mantenir la indumentària tal qual era abans, o que ha de seguir les modes d'ara, perquè, per exemple, l'exemple està clar, és el bolero. Podem seguir les modes o podem vestir-nos com es vestien els nostres avantpassats quan deixien a ballar. Vosaltres, ells, per a que la gent ho sàpiga, som balladors del bolero. De fet, Enric és el mestre del bolero i també ballen danses. Sí. Què fem? De fet, farem una aposta dins de les llauradores per intentar ja no imposar un model, perquè som historiadors i la veritat és que comprenem que totes les coses vives, com he dit, canvien, i canvien els punts de vista, i a més en tradicions jo penso que la clau està precisament en que, a pesar dels canvis, se continua mantenint el sentit d'identitat, no? Que la gent continua veient que veu el mateix que se veia abans, encara que això no siga realment així. En el cas de la roba de les llauradores és cert que, clar, se mesclaven diferents vies, la de les falles d'una banda, la dels grups de dansa de l'altra, que la veritat és que des de fora creava una estètica molt barrejada, no? O falta d'unitat. I sí que intentarem, pues, marcar unes pautes que, clar, no sense dificultats, És molt complicat quan treballes en tantíssima gent que, a més, porta una roba seua que se confecciona, que val molts diners, que espera un dia i que la gent balla per el poble, i això també té el seu valor. Clar, el cas de les llauradores és diferent perquè combina dos elements. Per un costat és ball, un ball en parella, per l'altre costat és
un ball ritualitzat, no és una dansa ritualitzada com pot ser una dansa de bastonets, una dansa d'espases, una dansa de tornejans, on el nombre és tancat de dansadors, té unes característiques determinades. Clar, en aquestes característiques determinades també va una indumentària, però també és de veres que aquesta indumentària ha anat canviant al llarg del temps. Però bueno, el referent és un, en el dels bastons, per exemple, sí. I en canvi quan parlem de roba a la valenciana, com cada un pensa en una cosa, no? Diferent. Roba a la valenciana. És molt més oberta. Clar, en el cas què de... roba a la valenciana? I la tradició és molt més ampla. La roba de falleres de valenciana ho és, no? Ho és. És una... després es porten un farfalar és valenciana, doncs pues, també, o no? Una falda de cotó, doncs pues, també, però clar, és cert que se perd la unitat del ball, que jo crec que sí que cal tornar una miqueta al solquet. La clau, si de cas, està en la identitat, no? La identificació, reconèixer. Per exemple, en el cas de l'Alcúdia, d'una de les seues danses senyeres, els negrets, en els anys 80, si no m'equivoco, se canvia la roba, passa de ser una indumentària de moret llogada a Insa per ser l'actual roba de ratlles verdes i blanques. Clar, podríem pensar que això trenca completament la dinàmica del grup, canvia la seva identitat i es converteix en una altra cosa. I en realitat el que passa és que s'adapta i acaba identificant-se. Sí. I això ha passat en moltes danses, i ho podem veure gràcies al llibre de Casa Insa. De vegades és anecdòtic, el cas de la Muixeranga, quan va ballar a València en l'any 34, és precisament perquè el Robert, en aquest cas Insa, no tenia suficient roba, la de matalàs, que gastaven habitualment, i els posava uns pantalons rojos, una camisa blanca i una boina. I funcionava. Ells se sentien encara més mudats. Clar. I funcionava. En qualsevol cas, en el cas de les llauradores, que estaves preguntant, si apostàrem per quin model de tots els vessants? Pues es decantàrem per l'agitació de 1906, del ball, música de vent... Clar, pensàvem que l'estètica havia de ser la de principi de segle. No? El vestit de valenciana... És quan es crea el vestit icònic de valenciana, amb manegues de farol, els tres monyos, la roba... si no és poli, perquè és car, però semblant, sí, no? En disseny de flors... en la llaçà, ben ampla la cintura, el tul o batista, brodà... Però, en fi, aquesta imatge és la que considerarem que, clar, dins de la flexibilitat que cal tindre sempre en aquestes coses en què treballes amb molta gent i que li posa passió al que fa pel poble, pues, més o menys, aquesta era la directriu que esbossàvem. Bé, tornem al llibre i sí que m'agradaria veure... realment, ho heu contestat ja durant l'entrevista, perquè això és un treball global de les festes de la Ribera, són pobles veïns i com a tal suposa que les manifestacions festives estarien a tots els pobles, encara que ara no ho estiguen, i suposa que això sorprendrà a la gent que agafarà el llibre i veurà, pues, com has dit tu, que en Albalat o en Sueca se feien unes festes semblants a les que se fan al millor. I és que el calendari era molt semblant també, el seguici, la vespre es feia... Bueno, l'avantvespre es podia fer una dia, un anunci, vol de campanes, venia la banda de música convidada, de vegades se rebia en l'estació o entrava pel carrer principal, això se llegeix en els diaris, a la premsa del moment. La vespre de la festa, pues, també hi havia la tradicional cavalcada, l'anunci de la festa, una cavalcada alegòrico-històrica on cabia de tot, carros de triomf, danses, etc, etc. I el dia gran, per descomptat, tenia la seua diana, la despertar, una missa de bon matí o al migdia, una processó també en uns horaris que ens sorprendrien avui en dia, per exemple, el mateix al Xemessí, la del matí se feia molt de matí, a principi de segle, i quan dic molt de matí és... A la matinada. Sí, són les 8 del matí, per exemple. També és de veres que la de la Volta General ja n'hi havia queixes en aquell moment, de que entrava tard. I, no és nou. És tradició. Es manté, l'essència es manté. Per tant, n'hi havia moltes semblances, i és molt interessant el veure que partim d'un nexe comú, que tenim una arrel comuna, i que el Xemessí ho ha sabut mantindre amb molta força, no? I això és el que li ha valgut fins i tot tot aquest reconeixement a nivell internacional. D'altra banda, també el llibre te dona peu a veure quant de patrimoni festiu, perquè estem parlant de patrimoni festiu valencià, s'ha perdut.
com al llarg de finals del 19 o principis del 20, tots aquests pobles anaren deixant abandonar aquestes manifestacions festives, rituals, per la pròpia sensibilitat dels temps. Ja no es veia bé que una persona ballara o que una xicona a certa edat ballara. Semblava ridícul i, per tant, s'anaven abandonant. La pròpia persona que veia que se sentia ridícul davant del públic deixava de ballar. En el moment que un mestre deixava d'assajar-nos, hi havia ja un relleu i aquestes manifestacions es perdien. Es perdien i difícilment tornaven a recuperar-se, encara que també podem trobar al llarg del llibre moments de recuperació, intermitència, perquè una de les qüestions també molt interessants és l'efimeritat d'aquestes manifestacions, com es perden, tornen, es recuperen, se tornen a perdre. I que a voltes també tampoc tenen la rigidesa que li atribuïm avui a les festes. Avui pareix cert que si els balls d'ací són estos, són ixos i ja està. I ixe ordre que no es menege. Exacte. I en canvi el que vegem és que a voltes canvien balls, ara traguem uns turcs, ara traguem uns grecs, ara traguem danses diferents que després ja no han tingut continuïtat, altres que sí, però que clar, que com una festa viva que era, pues, cada any pues, a voltes també innovaven i després ja no tornaven a traure eixes danses. Sí, sí, sí. I és bonic també veure que jo trobo que aquest element és important a nivell comarcal, que desconeixem molt l'altre. Estem al costat, però pensem que només tenim el nostre i l'altre és una còpia en cas de que estiga. Clar, de fet, jo sempre penso que en el Gemessí les festes són el dia 8 i clar, jo no he vist mai les festes de l'Alcúdia ni de Sueca. No he anat mai perquè són festes així. Clar, sí. I suposa que pues, com jo, pues, moltíssima altra gent. I al revés. I al revés. Sí, al revés. Se pot veure tot. Tot, clar, sí, que se pot, perquè si nosaltres ho veiem. Bé, este és el primer volum. Heu començat per la Ribera, suposa, perquè sou de la Ribera. Sí. Però pot tindre continuïtat, perquè la Casa Insa suposa que abastiria a molts altres pobles de l'Horta, de fet, València Capital... Estem treballant ja en el volum de l'Horta i també notem també unes línies comunes. Per exemple, en l'Horta no hi ha tantes danses rituals, hi va d'algun poble de l'Horta Sud, Catarroja, per exemple, i allí no saben, pràcticament ningú recorda res. Silla, per descomptat, Picassent, els famosos bastonots de Picassent i esporros de Silla estan presents, però sobretot el que trobem són els cants de la carxofa. El cant de la carxofa que se fa encara a Silla, al Dall, a l'Aquas... Però que a la Ribera el teníem també. Sí, de fet, Sueca és l'origen. L'Alcúdia també el teníem, el cant de la carxofa. Sueca és l'origen. Sueca en 1850 és l'origen del cant de la carxofa, i després passa a Silla. I a l'Alcúdia, fins a principi del segle XX, la carxofa com a ball no existia, era el cant de la carxofa, així un angelet i cantava el motet de Rigoberto Cortina, i després ja tenim el ball de la carxofa com tenim així en el Gemessí. Però sí, ens ha sorprès també que l'Horta, que pareix que clar, com avui dia no conserva danses, pensàvem que no anàvem a trobar gran cosa, i en canvi sí que hi ha molt. Sí que hi ha ara, el que més trobem, sobretot, són els elements, diguem-ne, els personatges bíblics, això sí, perquè, de fet, una processó no deixava de ser això. La catequesi, plàstica, visual, que d'alguna manera mostrava aquest camí de la salvació que es volia, d'una manera molt barroca, que es volia transmetre al públic fidel. Això està ahí present, o els mateixos misteris. És increïble veure que tots els pobles tenen el seu misteri de Santa Bàrbara, el misteri d'Adán i Eva, i que cadascú l'interpretaria de la seva manera diferent. I això pues, dona peu a veure que tenim un patrimoni comú que malauradament s'ha perdut, però que per sort en alguns llocs s'ha pogut mantenir. S'ha perdut en la seva, en tot aquest abastiment, no? En aquesta extensió, però que per sort encara es manté. Encara que en alguns moments històrics pues, penjava d'un filet, però bueno, per sort. Sí, i ara estem en un moment, jo crec que de reviscolament de totes les tradicions. En el cas de les muixerangues, per exemple. Sí, sí. Bé, jo sé que portareu endavant altres volums, ho sé que ho fareu, però a mi m'interessa saber, ja per acabar, com s'heu trobat en aquest estudi, perquè sols en l'entrevista he vist que heu gaudit fent aquest estudi, fent aquest treball, i m'agradaria pues, això saber com una persona que treballa en el que li agrada realment no està treballant. La veritat és que portem més de 10 anys en el tema, investigant en el tema, i molt satisfactori, perquè a més vas lligant caps d'ací d'allà, i quan ho vius des de dins, com és el nostre cas, que a més participem activament de la festa, pues, la veritat és que la visió, no?, cobra molts més prismes i s'enriqueix. El poder participar
pues, l'Alcúdia, el Gemessí, en el seu moment també a Carcaixent, te permet veure-ho des de dins, però també des de fora com a historiador i poder contemplar fins i tot aquests processos històrics. En el cas de Carcaixent que acaba de citar, veure com fa només 10 anys la processó estava molt viva i tenia molts elements festius i en poquets períodes de temps va variant. De vegades a més, de vegades a menys, depenent de les sensibilitats, depenent també de les decisions polítiques. En el cas del GMSI també hi ha hagut decisions polítiques de reestructuració de la festa en diferents moments històrics que te permeten veure que aquest element és un element viu i que, per tant, no està constrenyit a un únic seguici, a una única manera de veure, sinó que està en continu creixement. Ni tan sols de cara als agents, vull dir, a mi... Hi ha una continuïtat. Clar, el veureu des de dins, vegem que els agents són totalment distints i els motors, no?, que mouen les danses en un poble o en un altre són totalment diferents. En uns participa més la parròquia, en altres participa més l'Ajuntament, en altres són les associacions. I després està el sentit d'identitat que té en cada poble aquesta festa. El resultat és el mateix, però els camins són diversos. Sí. Bé, Oreto i Enric, moltes felicitats per este llibre gràcies. I moltes gràcies per vindre a contar-nos tot això tan interessant. I ja saben, dimecres 13 de febrer a la sala d'actes del Casino Lliberal, presentació del llibre Festes, danses i processons als arxius de la Casa d'Insa, la Ribera del Xúquer. Estaran els dos autors i Josep Antoni Domingo. I nosaltres també, no ens ho podem perdre. Moltes gràcies. A la sala d'actes del Casino Lliberal s'ha presentat el llibre Festes, danses i processons als arxius de la Casa Insa, la Ribera del Xúquer, dels historiadors Enric Olivares i Oreto Trescolí. Es tracta d'un estudi que analitza les festes de la comarca a través del fons de la Roberia Insa, que durant molts anys va abastir d'indumentària les festes valencianes. És un estudi de caràcter comarcal en el que es parla, es conta la història de les festes majors, les festes patronals de la major part dels pobles de la Ribera, a través dels arxius de la Casa Insa, és a dir, l'establiment, la roberia, que sortia d'indumentària, d'elements festius, a les processons cavalcades d'aquests pobles durant el segle XIX i el segle XX. A través dels arxius conservats i de la indumentària conservada en aquest establiment hem pogut traçar eixa més que centenària història. El llibre és fruit de molts anys d'investigació a través dels fons, així com entrevistes personals amb l'última propietària de la roberia amb la que Olivares i Trescolí traçaren la història de les festes de la comarca. El procés ha sigut llarg, perquè començarem vora el 2005. Sí, realment el treball d'arxiu allà a la pròpia Casa Insa va ser llarg, estiguem en contacte amb doña Carmen Insa, l'última propietària que faltava l'any passat, a finals del 2017. Va ser un treball de camp molt dens, perquè per sort es conservava tota aquesta documentació, tots els llibres d'arxiu de la Casa Insa, i on ella ens contava, no?, anècdotes, vivències, etc., sobre aquest establiment. També el treball d'anàlisi, d'investigació de cadascun dels pobles a través de la bibliografia, també de la hemeroteca, les notes de premsa són molt importants per a poder traçar tot el que ha sigut en la història d'aquestes festes, com anaven canviant, que elements se pervivien, que elements s'anaven abandonant, ens va permetre muntar tot aquest estudi, el qual també s'ha dilatat en el temps, sobretot perquè ha estat complicat poder trobar qui el publicara. Finalment va ser el vicerrectorat de Projecció Territorial i Societat qui es va fer endavant amb aquest projecte, ens va donar el sí i definitivament puguem publicar-lo. En la presentació del llibre, Enric Olivares va estar acompanyat de molts algemesinencs i va comptar amb la col·laboració del també historiador Josep Antoni Domingo, així com del regidor de Cultura, Pere Blanco.